Des de 2001, treballem dia a dia per aconseguir el màxim benestar dels nostres pacients, posant a la seva disposició totes les especialitats odontològiques per a infants i adults. Més de 17.000 pacients de totes les edats, famílies senceres, ens han confiat la seva salut bucal. La nostra prioritat és escoltar i cuidar amb excel·lència les persones que confien en nosaltres i garantir els millors estàndards de qualitat, conscients que la salut és el més important que tenim. Salut Dental Penedès està format per un equip professional altament qualificat i consolidat. Posem a la seva disposició els millors tractaments odontològics en qualsevol especialitat, com ara implants, pròtesis dentals, cirurgia maxilofacial, ortodòncia, estètica dental i periodòncia. També tenim una unitat d'odontopediatria per cuidar la salut bucodental dels més petits de la casa. Disposem de l'última tecnologia en salut dental, en què destaquem l'escàner intraoral i un TAC dental. També li oferim un servei de sedació conscient realitzat per metges anestesiòlegs. Podem finançar el tractament sense interessos i amb còmodes opcions de pagament. Disposem de més de 200 metres quadrats de modernes instal·lacions destinades a escoltar-lo, ajudar-lo i oferir-li solucions. Salut Dental Penedès, la seva clínica dental de referència a Vilafranca i al Penedès. És el 4 de 9 en folre que van descarregar els castellers de Vilafranca aquest dissabte a la Diada de Cal Figuerot. Un 4 de 9 que també van acompanyar del 3 de 9 en folre, del 4 de 8 amb l'agulla i del pilar de 6. Un 4 de 9 que va arribar en cinquena ronda. Una actuació realment molt meritòria, però diria que el que té més mèrit d'haver fet aquesta actuació és que ho van fer després d'haver ensopegat amb la Torre de 9 en folre i Manilles i d'haver caigut del 4 de 9 en folre i l'agulla. Jo resumiria aquesta diada amb tres paraules. Capacitat de reacció. En parlem avui, Gama Extra. Comencem. Comencem el Gama Extra i ja us hem d'avisar que aquest programa el gravem els dilluns, aquí als estudis de Penedès Televisió, i s'emeten dilluns i també en reposició els dimarts. Per tant, si algú ens veu en dimarts o més endavant, penseu que no sabem què ha passat a la Bisbal perquè el programa el gravem en dilluns. Per tant, no tindrem ocasió de parlar dels castells de la Bisbal. Sí que hi haurà bastant de protagonisme dels castells que es van veure aquest dissabte a la Diada de Cal Figuerot i ho farem molt ben acompanyat. Ja ho veieu, amb tres convidats especials. A la meva dreta, benvingut, Joel Retxe, com a periodista i també com a xiquet de Reus. Què tal, com estàs? Gràcies, Toni, bona tarda. Bé, bé, amb ganes de comentar el que vam viure dissabte aquí a Vilafranca i el que ens ve per endavant, que també són dies intensos. Carles Mata, president dels Castellers Vilafranca, molt content que puguis estar aquí acompanyant-nos. Moltes gràcies, què tal? Pep Ribas, benvingut de nou. Aquí estem. Com sempre, començarem, abans de veure els flaixos de la jornada, demanant-vos amb què us quedeu del cap de setmana, d'aquesta actuació de Cal Figuerot, sobretot, i amb què n'extraieu com a resum, especialment parlant de la vostra colla, Joel, d'aquest cap de setmana que hem superat. A nivell de la diada de dissabte, em quedo, evidentment, amb la reacció dels castells de Vilafranca després d'una caiguda lletja, de la 4-9 a Pilar, que ara comentarem. Acabar amb una tripleta vilafranquina després d'una caiguda així té molt, molt, molt de mèrit. I a nivell de la nostra colla, amb ganes de més. Amb ganes de més, som una colla que històricament hem fet vacances sempre la primera setmana d'agost. Enguany vam apostar per venir a Cal Figuerot, però hi ha molta gent d'estructura que, diguem-ne, no ha respost o ja tenia les vacances tancades, diguem-ne com vulguis, i només vam poder portar el 4-8, amb ganes de més, que esperem que aquest mes vagi sortint les pròximes setmanes. En parlarem de seguida, Joel. Carles Mata, déu-n'hi-do, després de segona ronda, com devien estar els ànims, no només físicament, el cop va ser fort físicament, sinó moralment, no? I tot i això, sí. Tercera, quarta, cinquena ronda i ronda de pilars, veu reconduir la diada. Bueno, és el que havíem de fer, no? O sigui, quan tu et planteges una diada a 12 d'agost de màxims, no? D'anar a fer 4-9 amb agulla, Torre de 9, Pilar de 8, que ens havíem plantejat,
I no et surten les coses, doncs, com, què menys, no?, que intentar acabar la diada, com a mínim, amb aquests dos castells de nou, el 4-8 amb Agulla i Pilar de Mèrit, que no va ser de més gran per l'hora, val? Perquè vam establir un protocol que en principi les 8 s'havien d'acabar la jornada castellera, ja ens el vam retrasar una mica amb el segon peu del 4-9, eren les 8 i 5, i el 6 com a dir, s'ha acabat, dic, no, tirem 5 minuts, no passa res. I al final vam fer el segon peu, vam poder fer el 4, i vam fer el Pilar 6 per això, per complir una mica el protocol que havia marcat de la diada i acabar, doncs, a l'hora una mica prevista. Però sí, i bueno, com a titular, doncs, em quedo amb el que has dit, no? La capacitat de reacció crec que és una de les característiques de la nostra colla, no? Que sempre volem més, i quan no ens surten les coses som tossuts, i quan no és una cosa és una altra, però intentar, doncs, sempre fer el màxim possible, està clar. Ara repassarem els castells. Pep, tu amb què et quedes? Jo em quedo amb les millors galeres del món casteller. 5 castells, 2 pots desmuntats i una prova de 3 a 10 passades les 8 del vespre. És a dir, has de tenir cos, has de tenir cos i has de tenir colla per poder fer el que van fer els verds, i per això reitero, les millors galeres del món casteller, sens dubte. Amb el cop de mà de xiquets, sí, i de gràcia, clar, evidentment. Cal dir-ho, però evidentment les espanyes principals... Sí. Està clar. De 5 castells més 2 pots desmuntats més el 3 a 10 són de les galeres, sí. I això també cal comptar-ho, no només són els que pugen, els de sota també, déu-n'hi-do el que arriben a venir. Sort d'ells. De seguida repassem amb imatges el que va passar a la diada de Cal Figuerot. Abans, però, volem repassar en forma de flash allò que fem habitualment. El més destacat, el que ens ha semblat més remarcable d'aquest cap de setmana, començant també per el castell de nou, que vam veure per part de la jove de Tarragona. Anem a veure amb els flashos de la jornada com la jove està en molt bona forma, va descarregar el 3, la torre, el 4 de 8, i ho va fer a Vallmoll. Tenim Sant Magí ja a la vista, i Castells de Sant Pere i Sant Pau van estrenar la Torre de 7, van estrenar el 2 de 7 també aquest cap de setmana. Totes les colles de Tarragona estan pensant ja en Sant Magí, també els xiquets del Serrallo, que van ensopegar. Després d'haver fet 3 intents desmuntats de Castell de 7, van acabar fent el 3 de 7 i també el 4 de 7 amb l'Agulla. Per tant, bé, els del Serrallo van solucionar. I atenció, xiquets de Tarragona, que va fer proves molt interessants, fins i tot de Pilar de 8 van arribar a posar el 6è del Pilar de 8. I la colla vella, que van ensopegar amb el 9 de 7, però després, com els castellers Vilafranca, va saber reconduir la diada i va acabar descarregant aquest castell. La colla vella, que la tindrem a la Bisbal. I aquestes són imatges d'aquest mateix dissabte, que hi havia castells davant de Cal Figuerot, però a la Rambla Sant Francesc, Castells de Vilafranca estrenaven aquest autocar personalitzat. Carles, us ha quedat preciós, eh? És molt xulo. Sí, realment tenia ganes de que la gent ho pogués veure, perquè és un disseny fet per Bildi Gràfics, i realment quan vaig veure la maquetació, diguéssim, ja vaig veure que quedaria xulo i tenia ganes de veure'l, i bueno, vam dir que ja el tindrien, doncs vam presentar-lo el dissabte ja. L'estreneu ja... A la Bisbal amb el bus nou ja. A veure si porta sort. A veure. Anem a repassar els castells que es van veure aquest dissabte a Cal Figuerot. Comencem, evidentment, pels dels castellers de Vilafranca, els comentarem amb tu, Carles. D'entrada ja, amb aquesta torre de nou, estava molt bé, però va tornar a haver el mateix problema que vam tenir a Altafulla, no? La canalla també acaba manant. Sí, al final... Ells manen, ells acaben decidint si sí o si no. La torre estava molt bé, estava super sòlida, aquí es pot veure, ningú mou peus, era pura roca, però bueno, el que dèiem abans, no? Vacances, campaments, doncs vam haver de fer canvis a l'estructura, i bueno, al final no ho vam veure clar i van tirar avall, i va ser una llàstima perquè estava molt bé. I en segona ronda el Cisco va doblar l'aposta, diu, no, sou típic de la Torre de Nou, no, seguim amb el pla previst, no? Havíeu fet un bon assaig de 4 amb l'Agulla i va haver un accident. Sí, realment aquí també, doncs, el que dèiem, el mateix, no? De canvis que aquí van haver a nivell de pont de dalt, bueno, vam fer un canvi, doncs, que no estava previst, van tirar endavant superbé, però bueno, hi va haver un petit accident que al moment de ficar el peu a dalt aquí li rellisca, és que va ser... totalment accident, li rellisca el peu i s'emporta la cassoleta i al final s'acaba enfonsant, no? A mi el que em sorprèn també és que estava molt bé, però de cop i volta sents que cau i s'acaba enfonsant, no? Que això és el que no pot passar. I si estem bé per tot, no? Per descarregar-lo encara que hagi caigut el pont de dalt. Vam seguir amb el 3, que el 3 doncs realment el tenim superbé, és un 3 que ja demana un pis més. Després a la prova de 3 de 10 també es va veure, doncs, que era molt sòlida. Amb alguns canvis obligats per la caiguda, sí, del 4 amb l'Agulla. Tenia un lesionat i un dels terços, doncs, vam haver de canviar i tornem als terços del 3 de 10 que teníem, doncs, fa 5 anys, no?
I quatre amb agulla, això és important, quatre amb agulla amb la Marta, que és l'enxaneta que va travessar el 4-9 amb agulla, que va caure i després posteriorment va pujar el 4-8 amb agulla, va fer el pilar de 6, vull dir que estan bé, no han tingut cap susto més i ja està, no? I van seguir pujant. I el 4-9 en cinquena ronda, allò podries haver, dius, ma, doncs ja ho tenim, però el veu tornar a fer i aquest cop sí que va sortir tot bé. Sí. No, s'havia de, és el que us deia, no? Intentar acabar amb els tres castells i doncs, ens interessava fer aquest 4 de cara. I sense els pilaners, també, si no m'equivoco, sense els pilaners, sí, per sí, la sí, possibilitat sí, sí, de posar-hi un pilar aquí dins, o no sé, qui sap. I acabàveu amb el pilar 6, com deies, sí, que no com deia, pel tema, exacte, pel tema de timings, no? Diu, doncs fem pilar 6 ràpid i som. Sí. I al final, aquest regalet final que ens teniu acostumats, que aprofiteu sempre aquesta diada per a fer proves que va molt bé, no? Fins a quin punt us és útil aquest assaig al carrer que feu amb camisa del 3 de 10, que algun cop també ha sigut de 4. Va molt bé, sobretot per poder ficar, doncs, tota la... No hi ha totes les manilles perquè no hi ha laterals, però bueno, veus una mica alçades de crosses, alçades de quarts, quins, sisens... a vegades corregiu una cosa i bueno, al final aquesta nova modalitat que estem intentant agafar, que ja vam fer amb el pilar de 9, de pujar doncs, més ràpid, però ordenats i tal, volem també aplicar-ho amb el 3 de 10 per guanyar-li temps al castell. Joel, com els vas veure? Tu també eres a plaça, esgarrifats amb aquesta caiguda a la segona ronda, però al final, capacitat de reacció increïble. Sí, la sensació, per les colles, diguem-ne, és que no estem habituats a veure un castell de sortida com el 2 de 9 en forra i manilles, i ens va sorprendre l'aposta de sortir amb el 2 de 9. Sí que és veritat que el primer potser tenia una barca important a nivell de forra i manilles, el segon era de postal, la canalla sobirana, i per tant, en aquell moment, no va veure clar i sempre aquesta decisió passa per davant de totes. I el 4 amb el pilar, poca cosa puc dir perquè estava a la soca, és el que comentàvem amb el Carles dissabte allà fent un veure després de la diada, que la sensació va ser aquesta, que sí que hi havia una mica d'enrenou al nucli del folre, que en el moment en què es despenja hi ha una part del folre que és com que va estar pendent de la canalla que s'ha despenjat, i és en aquell moment quan ja s'acaba enfonsant. Jo crec, com el Carles, que si el folre hagués mantingut la concentració, és molt fàcil dir-ho, eh? Després d'un despenjament de la canalla, però si hagués mantingut la concentració potser haguéssim pogut desmuntar l'estructura i evitar la caiguda, perquè sí que és veritat que quan es va enfonsar el folre va haver un moment de tensió en el que vam haver de donar un pit extra perquè no s'obrís la pinya, i després reconduir la diada amb un 3, un 4 de 9, un 4 de 8 amb el pilar, amb gairebé la mateixa estructura, bueno, demostra una vegada més perquè lideren el món casteller des de fa molts anys. Al final és tenir aquest fons d'armari i aquesta actitud, no? De dir, bueno, sí, hem apretat, no ens ha sortit bé, però com a mínim hem de sortir amb aquesta diada, que d'aquí 15 dies tenim festa major, no? I la sensació va ser de dir, bueno, són els verds que ens tenen acostumats o que ens tenien acostumats davant de la pandèmia, aquest punt de punx el tornen a tenir. Clar, és que, Pep, falten 15 dies per Sant Fèlix. Falten 15 dies per Sant Fèlix, però bé, amb calma. Si és cert que s'ho prenen dues coses. Si et poses en plan tribunero, és allò, calia o no calia, no? Mm-hmm. Si et poses en plan tribunero, saps que hi ha tribuneros i no hi ha tribuneros. Si és cert que hi ha una diferència respecte a les actuacions, el Cisco anuncia un castell de gama extra important, com és el 4-9 amb l'agulla, el dia abans, cosa que no costa a fer-ho. Segona, que el Figuerot només el 2011, el 2012, perdó, se surt de Torre de Nou. És la meva vegada que se surt d'una Torre de Nou, amb canvis, que ja és un perill. O sigui, dius, bueno, per tant, era una diada complicada. Quan diuen, no, 2 de 9 amb un canvi, 4 de 9, mare, diu, ai, com era això? I va anar malament. Podria haver anat bé, no? Ara estarem potser parlant d'hòstia, no? Tal. És el risc, són els verds, i és el que hi ha, i per tant, contra això no es pot lluitar. Clar, ho deia ara el Pep. Què fas? Apostes fort, conserves, això va passar aquest dissabte, però també habitualment passa la diada a la Bisbal. Carles, que la tenim, insistim, aquest programa el gravem en dilluns, és una diada complicada, aquesta de la Bisbal, perquè estratègicament et cau en mal lloc, però tampoc pots anar a reservar. Mira, és complicat la Bisbal, és complicat el Catllà, és complicat l'Arbós, o sigui, l'Arbós hem fet 3 de 10, dos dies de Sant Fèlix. Sí, sí, sí. El Catllà han fet 3 de 9 amb agulla, han fet Torres de 9. 5 de 9. 5 de 9 l'any passat, a 3 dies de Sant Fèlix. Al final, totes les diades són complicades i anem a buscar això, no?, de... intentar fer aquests castells que una mica tens previsió de fer per Sant Fèlix, però no haver-los d'estrenar tots per Sant Fèlix. Doncs si podem fer algun abans, molt, molt millor, no?
La idea era aquesta. Tenim encara Bisbal, tenim el Catllà i tenim l'Arbós. Tenim 3 dies abans de la Festa Major per poder estrenar un d'aquests castells. A veure com anirà. Pel que sembla, un dels que està més segurs i que va millor, no el vam poder veure a Vilanova, finalment, és el 3 de 10. Aquest sí que hi és, no? Sí. Aquest no arribarà, potser abans de Sant Fèlix, o no ho sé, tal, si està tan bé i les diades van prou bé... No apostis mai, eh? No, clar. No diguis mai d'aquest any, molt bé. I menys amb els 6 cotes. Clar. És que l'altre dia comentava amb les joves, que quasi tenen millor el 4-9 sense folre que el 4-9 amb folre. De fet, l'any passat en van fer 3 de cada. Exacte. Vull dir que... Per què no, no? Bueno, per què no? Si no... Això només ho sap el Cisco. Exactament. I això és així. I potser, sí, potser sap la intenció, però pot ser que canviï en funció de com vagi. Així que va trencar una norma, que va ser anunciar un castell gran que no s'havia fet a l'assaig, cosa que no costuma fer-ho sovint, això. És molt fàcil el motiu. És molt fàcil. Això fa que gent que potser es pensa, avui no hi vaig allà al Figuerot. Que anem a fer Torre Nou, va anunciar Torre Nou i 4 Magulla. I el tercer ja veurem, va dir. O sigui, va anunciar els 2 Pepinos i el tercer ja veurem, no? I Pilar a 8. Això motiva, està clar. No, va anunciar. Sí. 4 Magulla, Torre 9, Pilar a 8. O sigui, 3 games extres. I el tercer castell ja ho veurem, no? Clar, això era bàsicament per dir, escolta'm, hem de ser molts, anem a fer aquests castells amb les nostres camises. La idea una mica anava per aquí. Parlarem una mica del que ens queda, però també del que hem passat fins ara, aquest primer tram de temporada que ja estem gairebé tancant, 15 d'agost, podríem dir que fins a Sant Fèlix hi ha aquest primer tram de temporada, però abans volem parlar, evidentment, de les altres dues colles que hi havia a plaça, Joel? Dels Xiquets de Reus, que com comentava ells ara tenen... us hem pres unes mini vacancetes entre cometes, però heu tornat a plaça, anem a veure els castells, amb castells de 7 i també... amb el 4 de 8, una bona temporada, de moment esteu portant a terme, que fins i tot us veu plantejant al seu moment portar el castell de nou. Sí. Suposo que ara es tracta de reconduir aquelles sensacions que havíeu tingut, no? Sí, juny. La veritat és que vam començar molt, molt, molt bé aquesta temporada, amb un 4 que, en aquest cas, no sé, si no m'equivoco, portava 5 canvis respecte a l'últim. La veritat és que enguany al 4 de 8 li podem ficar els canvis que vulguem i segueix funcionant. Més quadradet, menys quadradet, però la confiança hi és. Aquí es veu que potser les mides no són perfectes, però les cares eren de serenor, de tranquil·litat, i això és el que ens va permetre provar, bueno, intentar el 4 de 9 per Sant Pere, que també ens acompanyaven els castells de Vilafranca, i que bueno, ells ja van veure que el castell hi era, a vegades falla de coco, i és el que ens va passar. Va ser una llàstima perquè hagués sigut un gran impuls descarregar el 4-9 per Sant Pere. I vam completar amb el 5-7 amb estrenes i amb aquest 4-7 amb el Pilar, més de rodatge i també de donar castells a gent menys habitual a l'estructura, que també compleix a tots els assajos i doncs queda tant en quant també ha de tenir la seva recompensa. Sobretot destacaria aquest 5, amb ja una estructura de segons, terços, quarts, amb algun canvi, però pensant en recuperar aquest 5 de 8 que no fem des del 2019, des d'aquella caiguda a Gràcia, que va ser molt i molt dolenta, la recordo especialment, i intentar recuperar aquest 5 de 8. I al Castell de Nou tenim dues diades ara importants, ve dissabte Gràcia, amb les joves i amb Gràcia. I anem a Igualada, no? També, i després aquesta... ve Igualada, i llavors la intenció seria, doncs, a Gràcia recuperar aquests 3 castells de 8 que ja vam fer per Santana, i a Igualada fa una passeta més. Esperem que arribi. Parlaves amb l'Oriol Sibran al final, Pep, i ell ja t'ho deia, això també Oriol... nosaltres somiam. Potser, hi ha un canvi important, no? És el canvi de registre d'aquest castell de nou, és a dir, el 4 queda més aparcat, de cara a buscar el 3, que potser ara és més fàcil, també hem trobat un 3 que teniu força maco, però ja diria, s'ha de recuperar, si el 2 de 8 ja fa uns dies tampoc no es toca, i per tant també caldrà recuperar-lo mentalment, i a partir d'aquí doncs el 5 de 8 jo crec que té moltes possibilitats, i el castell de nou arribarà, més aquest any també hi ha el Mercadal, que és una idea també important per ells, i per tant, doncs, home, d'aquí al Mercadal podem veure molta cosa encara. Molta il·lusió, no?, amb aquest Mercadal aquest any. Sí, la veritat, jo crec que això, en relació amb això que comentava el Pep, l'Oriol una cosa té molt clara i també som molt sincers i molt autocrítics amb nosaltres mateixos i sabem quines fluctuacions de gent tenim. I sabem perfectament que el 4 el vam poder assajar amb garanties perquè de cara a Sant Pere tenim un volum important, molt important de gent i podíem assajar-lo amb moltes garanties. A l'agost sempre ens baixa aquest volum de gent, per tant, el 3 necessites un pèl menys de gent. També és més fàcil arrossegar 190 camises fora de casa que no pas 250 per fer el 4 de 9. Hem de jugar amb aquests inputs i sí que és veritat que, com deia el Pep, hem trobat aquest encaix ara del 3, a veure si arriba a Igualada, si no tenim Cambrils, però la intenció és arribar al Mercadal sense haver d'estrenar cap castell. És a dir, tenim diades importants com per tornar a portar plaça al 3, tornar a portar plaça al 4 i descarregar-lo d'una vegada per totes, perquè
ja fa molts anys que el tenim allà encarregat i és com necessitem també com a colla fer aquesta passa endavant i el 5 i fer la tripleta màgica i a partir d'aquí la temporada vinent a somiar. Però jo crec que és l'any de que com a colla ens mereixem i amb la feina que estem fent de poder completar aquesta tripleta màgica. I anem a repassar les imatges també dels de la Vila de Gràcia, que també actuaven pensant en aquesta diada que tenen ara, ha començat la festa major gairebé ja aquesta setmana, i la diada culminant serà aquest cap de setmana, en què sí que evidentment ha de sortir aquest, el 4 de 8 ja el vam veure a Vic, el vam veure a la diada de Cal Figuerot, ha de sortir aquest 3 de 8, no, Pep? M'imagino que la fuma de l'escola van per aquí. Estan treballant també la Torre de 7. Tenen 4 de 8 també econòmica com el de Reus, els de Reus, no? És a dir, que el poden rodar a tot arreu, és a dir, crec que tots dos han portat 8 aquesta temporada de 4 de 8. I aquest també, amb diversos canvis. Exacte, amb diversos canvis, per l'estiu, el 5 de 7, evidentment, un castell que vam fer per... El més important potser va ser el 3 al final, que era el 3 lleuger, buscant una mica aquest 3 de 8, perquè per ells aquest dissabte la clàssica de 8 ha de ser el seu repte, és a dir, no cap altre. Hem fet la Torre 7 aquest any, però també la vam deixar aparcada uns dies, i per tant, doncs, aquest 3 que dissabte ha de pujar un pis més. Doncs aquest és el resum del que vam veure aquest dissabte a la diada de Cal Figuerot, amb castellers de la Vila de Gràcia, que van acabar amb aquest 3 de 7, xiquets de Reus, que es tornaran a trobar a plaça aquest proper cap de setmana, i castellers de Vilafranca. Ens acompanya el president dels Verds, el Carles Mata. Tornem de seguida perquè volem acabar de preguntar-li alguna coseta més. Fins ara. Bon dia, benvinguts a Salut Dental Penedès, la seva clínica de confiança. Bé, doncs, us faré un petit tast de les nostres instal·lacions. Som un ampli equip de professionals, altament qualificats, i tractem totes les especialitats dentals, ortodòncia, odontopediatria, estètica dental, implants, entre d'altres. Sigui quina sigui la seva necessitat, li oferim solucions personalitzades. Fa 18 anys que treballo a Salut Dental Penedès. La nostra aposta per la qualitat i l'empatia amb els nostres pacients ens ha permès atendre a més de 15.000 pacients de totes les edats. Salut Dental Penedès és un dels pocs centres dentals que ofereix un servei de sedació conscient pels nostres pacients que ho desitgin. Obrim tot l'any per atendre qualsevol tipus d'urgència dental. Estarem molt contents que vingui a visitar-nos. Serà un plaer atendre'l i assessorar-lo per escollir la millor opció per la seva salut dental. Així que ja sap, compti amb Salut Dental Penedès i farem que la seva salut dental sigui millor. Des de 2001, més de 15.000 persones de totes les edats han confiat en els nostres serveis. Salut Dental Penedès, vingui a visitar-nos. Som els del Gama Extra, res, ens queden 4 o 5 minutets, però els volem acabar d'exprimir. Avui ens acompanyen el periodista Joel Retxe dels Xiquets de Reus, també, el Pep Ribas, cronista de Ràdio Vilafranca, i el president dels Castellers de Vilafranca, Carles Mata. Per cert, president, últim mandat, no sé si amb ganes de repetir o ja n'hi ha. Però... Era una pregunta gairebé sense resposta. No, la resposta ja la sabies, això... M'ho he passat molt bé, m'ho estic passant molt bé. He après molt, moltíssim, i portar una colla com Castellers de Vilafranca no és gens fàcil i també crema bastant. Llavors, 4 anys, jo crec que, per molt que digui, no, n'hi ha hagut dos de pandèmia, no. Primera, no n'hi ha hagut dos, però nosaltres n'hi ha sigut un, perquè l'altre vam estar... Un, que vam fer reunió cada setmana, o sigui, que no és allò que vam estar a casa sense fer res, no vam parar. O sigui, la colla no va parar internament, no? Vull dir, no d'assajar, evidentment, perquè tothom diu, no, és que assajàvem d'amagats, sí, home, i tant. Cada setmana assajàvem al pati, no. Però el dia a dia, fer el seguiment dels castellers que estaven amb Covid, de la gent gran, bueno, són mil coses que es van fer durant la pandèmia, i després, doncs, el 2021, intentar lluitar per poder tornar a fer castells, fins que ho vam aconseguir el juliol, i a partir d'aquí, doncs, han sigut ja uns anys a tope. I aquest any, a més, amb el 75è aniversari, això fa que es dupliqui una mica la feina de tot plegat. Tenim mil històries, tenim mil coses, tenim ara properament l'acte del Liceu, que serà molt gran, tenim un viatge a Mèxic al novembre, portar 200 persones durant 8 dies a Mèxic, 8-9 dies, no és fàcil, doncs estem treballant amb això ja i, bueno... i a seguir. Què és allò que dius, no m'ho hauria imaginat mai, que ser president de Castellers de Vilafranca comportava... Acaba la frase. Bueno, no sé, tantes hores, no? Però sí, al final ja ho saps, és que sí, és que no... Hores
Sí, però no et sé dir exactament el què, no? Perquè poder sí que no t'ho penses, no? Saps que són hores, però quan t'arriba realment tot, són moltes hores. I al final, entre la feina i els castells, la família la tens allà que... Bueno, hola, adéu, arribes a treballar, em canvio i me'n vaig al Figuerot, no? I saps? I això pues, em passa... Abans em passava dilluns, dimecres i divendres, perquè m'anava a assaig, agafava la faixa i a fer castells com tothom, i ara pues, em passa dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, ja diumenge, perquè el telèfon no para mai, mai. Llavors, bueno, m'hi vaig ficar perquè vaig voler, o sigui que sarna con gusto no pica, però... Molt bé, escolta'm, no et preguntaré per les intencions dels propers dies perquè no les deus saber ni tu. Recordeu, el gravem en dilluns, per tant no sabem què és el que ha passat a la Bisbal. En parlarem la setmana vinent, aquí al Gama Extra. Que hi hagi molta sort, ens veiem per Sant Fèlix, esperem que ja no tan pensant en Sant Fèlix que puguem treure's l'espineta una miqueta aquesta que teniu mig clavada de no, amb els castells de Gama Extra, no? Que sí que Vilanova va semblar com que sí, però que ara hem tornat a ensopegar, no, Carles? Bueno, sí, ha sigut un... Sí, una ensopegada, però més que una ensopegada diré un accident, no? Perquè al final la torre estava superbé, el 4 amb agulla va ser aquest accident de... Li va relliscar el peu a l'enxaneta, que si no li arriba a relliscar, doncs, jo crec que la cosa hagués anat molt diferent. Bueno, són aquests petits detalls que s'han d'acabar de polir doncs, per acabar d'arrencar aquest mes d'agost. Molt bé. Joel, ens seguirem, us seguirem també, que vagi molt bé. Enguany ens veiem a Reus, toca Mercadal i us esperem a tots, com cada dos anys. Pep, se'n gira feina aquests dies. Sí, però vull fer un apunt. Dissabte els vers podrien estrenar una plaça de Castells de Nou, que això potser dilluns n'hem de parlar, que dissabte van a Escó i potser correcte. A Castells de Nou, podria ser. No. Ah, no, segur. Segur. Per tant, dilluns vinent, potser parlem d'una nova plaça. Un o dos. Bueno, pararem d'una nova plaça de Castells de Nou. Molt bé, doncs gràcies a tots plegats per acompanyar-nos, gràcies a vosaltres també per seguir-nos. Recordeu, aquest dimarts en directe a la Bisbal i també dissabte vinent serem a Sant Magí i a partir d'aquí tindrem castells per parar un tren. Dissabte serem al Callà, diumenge també serem a l'Arbós i, evidentment, culminarem el 30 d'agost per Sant Fèlix i, a més, Pep, també seguirem les diades del 29 i del 31. Allà per serem. Tant, en tenim moltes ganes, ens freguem les mans, que vagi molt bé. Adéu-siau. Des de 2001, treballem dia a dia per aconseguir el màxim benestar dels nostres pacients, posant a la seva disposició totes les especialitats odontològiques per a infants i adults. Més de 17.000 pacients de totes les edats, famílies senceres, ens han confiat la seva salut bucal. La nostra prioritat és escoltar i cuidar amb excel·lència les persones que confien en nosaltres i garantir els millors estàndards de qualitat, conscients que la salut és el més important que tenim. Salut Dental Penedès està format per un equip professional altament qualificat i consolidat. Posem a la seva disposició els millors tractaments odontològics en qualsevol especialitat, com ara implants, pròtesis dentals, cirurgia maxilofacial, ortodòncia, estètica dental i periodòncia. També tenim una unitat d'odontopediatria per cuidar la salut bucodental dels més petits de la casa. Disposem de l'última tecnologia en salut dental en què destaquem l'escàner intraoral i un tac dental. També li oferim un servei de sedació conscient realitzat per metges anestesiòlegs. Podem finançar el tractament sense interessos i amb còmodes opcions de pagament. Disposem de més de 200 metres quadrats de modernes instal·lacions destinades a escoltar-lo, ajudar-lo i oferir-li solucions. Salut Dental Penedès, la seva clínica dental de referència a Vilafranca i al Penedès.